Hola, benvinguts a aquest canal. Una de les preguntes que fan la gent quan venen a la meva consulta és quin color em queda bé de roba per la meva pell? És una mica difícil de saber contestar. Jo intentaré donar-vos unes pautes si us pot ajudar amb alguna cosa. Hi ha dos grans grups de pell, el que serien les pells càlides i les pells fredes. Les pells càlides són pells que, per poder-les identificar una miqueta, si quan vosaltres us mireu les venes, les veieu una mica amb un to verdosat. Llavors és que sou de la gamma càlida. I si les veieu més blaves, és que sou de la gamma cromàtica de les freda. Llavors, des d'un temps a aquesta part, s'han fet com unes divisions que li diuen estacionals. Hi ha el que es considera la gent d'hivern i estiu, que serien considerades la gamma cromàtica freda, i el que és la gent de primavera i la gent de tardor serien de la gamma cromàtica càlida. Llavors, com identificar cada un d'aquests grups? Doncs bé, a veure, la gamma cromàtica freda, parlem ara de l'hivern, són gent amb una pell rosadeta. Una part d'aquesta gent seria gent amb la pell rosadeta i és molt típica amb la gent que tenen els ulls clars i el cabell molt fosc. Altra gent que també són de la gamma freda, quasi amb la majoria, quasi amb el 100%, són els orientals. I després també pertanyen a aquesta categoria de gamma d'hivern la gent molt fosca de color, la gent de trets africans, no? També pertanyen a aquesta gamma. Llavors, quins colors els hi queda bé? Els hi queden bé els colors intensos, però que tinguin un retoc blavós, fúcsies, magenta, maragdes, tons alilats però intensos, to cardenals. O sigui, tota la gamma cromàtica que amb el seu punt contingui un punt de blavós a l'hora de la combinació. Llavors també, una cosa que és general en totes les gammes de colors és que tant el blanc com el negre com el gris són amb els seus... serveixen per totes les pells perquè es consideren tons neutrals. Però, per exemple, els grisos, si tens la pell més fosqueta, l'has d'utilitzar més clar perquè et destaqui la teva pell. I si és de pell més clara, l'utilitzaràs més fosc. Doncs bé, aquesta seria, per exemple, ja us he de comentar... I una cosa que em descuidava, que llavors el que es considera dels colors bàsics de la roda cromàtica, que serien el vermell, el blau i el groc, el vermell i el blau serien comuns que afavoreixen a totes les pells, dins d'uns matisos. Per exemple, amb aquestes pells fredes, el vermell té que ser un vermell ja més maduixa, perquè té aquell punt blavós. Ara passo a enumerar el que serien les pells d'estiu. Les pells d'estiu serien la gent que per naturalesa tenen el to de cabell una mica cendrós i tenen un to com rosadet, però no tan contrastat com el que seria l'hivern. O sigui, que hi hagi menys diferència entre el que és el color de la pell i el cabell, que hi hagi menys, que sigui més igual. I llavors serien gent que també, ja us he comentat que hi ha aquelles gammes que són comuns per tot el món, però a aquesta gent els hi queden bé els tons apastelats, els hi queden molt bé, i sobretot el blau cel és el color que potser més els afavoreix. Llavors ja vaig per el que seria la gamma càlida, que per cert és el que tenim potser un 75 o un 85% dels espanyols i de quasi bé de tots els mediterranis. I llavors aquí el que seria la tardor serien gent que, per exemple, solen tindre el cabell, sempre estem parlant de natural, pels rojos, però pels rojos foscos, pels rojos castanys que tinguin un reflexet coure, aquest tipus d'això, castanys daurats, tot aquest tipus de gent pertendrien a aquest grup, que els escau molt bé el que és el granate, el caqui, tons daurats, marfils, una cosa que no me'n recordo de dir abans amb les gammes fredes,
els escau més bé la plata que l'or. I aquí és el contrari, amb el que són les gammes càlides escau més bé l'or que la plata. Malgrat que a tu pugui agradar més un metall que un altre, això ja sabeu cadascú. I llavors, doncs, bueno, he dit aquests tons, el marfil, beixos, bueno, bàsicament aquestes gammes de colors. I llavors, el que serien els tons de primavera, solen ser gent que tenen el castany més clar però també daurat, sent que, o sigui, tindrien les mateixes gammes de color que els que he dit abans, però per exemple els pèls rojos més suaus, els castanys més clars, i bueno, i també amb la gamma de daurats. I bueno, aquesta gent els escauen també exactament els mateixos colors que he dit abans per la tardor, però més suavitzats. Per exemple, no sé si ho he dit abans, amb la gamma d'estiu, amb la gamma de tardor, un color que també li cau molt bé és el taronja. I ara us poso l'exemple perquè jo, per exemple, porto, que jo soc el que seria la típica de primavera, doncs porto un to que és un acarbassat, però més clar, que a mi, evidentment, m'està més bé que un taronja. Doncs això, ens cauen bé aquests colors, ens cauen bé els verds més suaus, els caquis també, però perquè els caquis també es cau molt bé tot el que són aquestes dues gammes. I llavors tots aquests tons suavitzants. I bueno, no sé si ha sigut molt complicat, si m'he fet entendre bé. Si teniu qualsevol dubte ja sabeu com ho podeu dir. I bueno, us intentaré escriure, o si no m'ho poseu al blog, jo intentaré resoldre els dubtes. Bueno, i res, espero haver-vos sigut útil i fins la propera. Moltes gràcies, adeu.